Em vaig a pelar-me la millor perruqueria d'Europa, mica en sèrio. Qui ha sigut el jugador revelació de la temporada del Barça anomenat Segurata? Fermín. ¿Sabes quién ha sigut? Qui? El meu pare! En sèrio? En sèrio? Com es diu el teu pare? Josep! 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 Qui és el jugador que sempre dic fes-me un fill? Jutla. No. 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 Eh? Ve. Vale, pues espera't. Vine. Ve. T'he de tallar els cabells una mica, eh? Sí. Sí, va, entra, va. Va, entra. No tens el que... Ràpid, entra. Entra, va, tranqui. Faig un disseny. Tu què vols? Dos comillas. Sí, un disseny així... Vale. Pero de joyeti, ¿no? Vale. Por aquí, ¿no? Por aquí. No, se está riendo, cabrón. Dime cómo la hago. Yo lo haría, mira, por aquí. Así. Sí. Ha passat una cosa que quan us ho expliqui flipareu. De veritat que no m'ho esperava i aquesta no l'havia vist venir. De veritat que m'he quedat impactat i jo crec que vosaltres també us impactareu bastant. Ho deixaré a la pròxima història i no crec que comenti gaire perquè encara estic flipant, us ho dic en sèrio. Sí, tio, a casa me volen, no em deixen i a sobre el dia que em vas dir, ara a la feina, m'estan tocant els... Sí, tio, Ja no és el catalanet, és el catalapet. S'ha tirat un pet, s'ha fet caca sobre equipo, què sé, mao? Aquesta sí que no l'havia vist venir. Quina puta vergonya, us ho dic en sèrio. A mi, de veritat que jo ja no sé què fer. A mi em fa vergonya donar bola a gent així i que llavors la gent es cagui. Us ho dic en sèrio que és per flipar, que llavors passem la gent que fa vídeos a Catalunya per uns putos primos.